Melodia Sinfònica. Melodia del Túria. Això ja va. Agarreu-vos, deixeu l'arròs al forn i la paella i a tremolar. Més de 30 anys. La valenciana serà també l'encarregada de disparar enguany la nit del foc. Des de Llanera de Ranes venen els amics de Pirotècnia Valenciana. Benvinguts.
Quina barbaritat valenciana! Tira-li! Però això què ha sigut? Uah!